passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? O millor dit, Què passa, gent del submón? Per què presenten diferent? Perquè mos hem obert un canal secundari, el submón de Juan i Patri. Ei! Abans de preguntar en els comentaris, este canal no es tanca. Resulta que nosaltres teníem alguns altres canals abans de tindre este, i també pujàvem vídeos de l'estil del món de Juan i Patri. Alguns un poc més senzills, tot n'hi ha que dir-ho. Però no teníem tantes visualitzacions ni mos seguia tanta gent. Aixina que hem decidit repujar-los a este nou canal, el submón de Juan i Patri, per a que podeu veure-los. Els hem arreglat, remuntat i tal, cosa que mos ha dut un poquet de faena per a que pugueu disfrutar-los bé. Els anirem pujant a poc i potser, en un futur, si vos agraden, en farem més. Aixina que subscriviu-vos ací baix tant a este canal com al secundari. Doneu-li un bon like, Compartiu este vídeo i comenteu què us pareix esta nova iniciativa. visita la nostra web i segueix-nos en Patreon, No te baixes del submón. però sobretot, no te baixes del món! Ciao!